Doncs l'endemà la celebració va continuar amb el Cercavila. Ni més ni menys que 14 comparses van recórrer els carrers de Cardedeu. En arribar els pinatons, tots junts van celebrar un dinar de germanor. Sortir a passejar diumenge al matí per Cardedeu podia arribar a ser, com a mínim, una experiència impactant. La Rua del Carnaval de 1996 va resultar un fenomen multitudinari i molt animat. En total eren 14 les comparses que es van presentar al concurs d'enguany. La nova associació dels joves dels escoltes Roqueforts, vestits de castors, obrien el pas a ritme de ball. La també molt recent associació de veïns del barri del centre de la vila feien honor a la parròquia de Santa Maria, disfressats de capellans, escolanets i campanetes. Xinos i xines mandarins, de groc i de vermell, completaven la comparsa que venia del barri de la Riera. I com no podia ser d'una altra manera, bitllets i monedes representaven perfectament el que el nom del barri que formava la següent comparsa indica, l'Estalvi. Amb un to ecològic i molt més natural, els joves de l'Esplai van voler demostrar la força que porten a dins en forma d'aigua i de foc. De què aneu disfressades? De foc i aigua. Sí. Sí. I què sou, de l'Esplai? Sí. Qui us les ha fet, les disfresses? Els monitors. I nosaltres també una miqueta. Això com a tele és una passada! Per què? Es veu a la cara! No hi ha res millor! Una altra de les entitats històriques de Cardedeu i que aquest any celebra el seu 25è aniversari és el grup de teatre amateur L'Atac, i el muntatge de la seva comparsa va consistir en una imatge resum d'aquesta llarga trajectòria, tal com ells mateixos ens expliquen. Bé, és una comparsa de 25è aniversari, en L'Atac aquest any celebra el 25è aniversari i la primera cosa que hem volgut fer és, en aquest Carnestoltes, fer una comparsa per informar i per divertir-nos tots plegats i d'aquesta mateixa manera informar tothom que L'Atac aquest any fa 25 anys. Però i la gent porta uns papers enganxats a l'esquena, digue'm què són. Sí, cada persona s'ha disfressat d'algun personatge, d'alguna obra que s'ha fet al llarg de la història dels 25 anys de L'Atac, llavors a darrere hi ha enganxat el nom de l'obra en què s'ha fet i l'any en què es va fer. Molt bé. Doncs felicitats. Gràcies. Per Carnestoltes s'hi val fer-ho tot, i una disfressa pot resultar també un motiu alegre de reivindicació, com en el cas del barri de Can Canyes o el de la Granada, que irònicament i de la manera més gràfica possible reivindicaven respectivament més senyals de tràfic per Cardedeu, que no només pel seu barri, i una millor organització correus, ja que els veïns de la Granada es queixen perquè no reben les cartes a temps. Una altra de les presències que ja resulta tradicional a totes les trobades i festes cardedeuenques és la Big Band. Però tot i acompanyar la rua per tot el passeig, ells, aquest any, no anaven disfressats. Arribats de molt lluny, expressament pel carnaval del nostre poble, els Pingus formaven una altra de les comparses d'enguany. Jo també estic molt bé aquí, una mica de cara. Se'ns està fent l'iglú. Sí, se'ns està desfent. Qui us l'ha fet, l'iglú? Nosaltres mateixos. També, tots nosaltres. Com us vau fer? Doncs mira, aquí amb les manetes, s'estela i tal. I per què us heu disfressat de pingüí? Mira, va ser una idea de bombero. Gràcies. No eren els únics animalons que acompanyaven el Carnestoltes. Papallones de tots colors, amb olor fresca de mimosa, formaven la comparsa del poble sec. I com si baixessin del cel, els estels, les llunes i els sols formaven el firmament del Carnestoltes d'aquest any. Contràriament, amb un aspecte absolutament repugnant, la pesta, bruta, fastigosa i molt, molt desagradable, s'arrossegava pels camins del nostre poble, espantant amb cues de rata i potes de pollastre a tot aquell agosarat que gosava acostar-s'hi. La rua es tancava amb molta música i ball, perquè fins de Martorell es venen a celebrar el Carnaval de Cardedeu, i la joventut sardanista d'aquest poble veí es van vestir de taxi driver i no van perdre el ritme en tot el matí. Però a part de totes aquestes comparses, una multitud de dimonis, àngels, pallassos i princeses, i fins i tot una quadriga de romans amb cavalls i tot, es van afegir a la rua d'enguany, que va sortir del pavelló municipal en direcció a la plaça de l'Estalvi, des d'on es va encaminar l'avinguda Àngel Guimerà, i pel carrer Doctor Klein va arribar al cor de la vila, Sant Corneli i la plaça Sant Joan, per finalitzar el seu recorregut al Parc dels Pinatons, on es va cremar el Carnestoltes de 1996. Arribats a aquest punt, va ser l'hora de buscar lloc per menjar la botifarra, tot esperant l'entrega de premis,
que a causa de problemes d'organització es va retardar una miqueta. Mentrestant, vam aprofitar per parlar amb alguns dels protagonistes del carnaval. De Dràcula. De Dràcula? Que vols espantar algú? No. No? I per què et disfresses de Dràcula? Perquè m'agrada. Sí? Qui t'ha fet la disfressa? Això és de la meva mare, i això de la meva germana, i això és meu. I la cara? Me l'he comprat. Molt bé, gràcies. De Pocahontas. Per què? Mira, perquè m'ha agradat. Que has vist la pel·lícula? No. No? Però saps de què va? Una mica. Doncs la Pocahontas, que s'enamora del germà... El príncep. Sí, d'aquell príncep. I després, quan s'enamora, se'n va amb el vaixell, se'n va. Molt bé. No. Hola, digues hola. No. De què vas disfressada? D'un jo. D'un jo. De Marieta? Sí. Qui te l'ha fet la disfressa? La mama. Que t'has passat bé avui? Sí. De torero. I com és que t'has disfressat d'això? Perquè m'agrada. T'agradaria torejar un toro? No. No? I què és el que t'agrada? Ballar. Com? Qui te l'ha fet la disfressa? Me l'he comprat. Sí? Sí. I la capa? La capa la té la mare. Ah, que maca. Ens vols fer un passe de torero? No, fes-li, fes-li així com feies. Ensenya-li, va, vinga. Ensenya-li com ho fas, corre. Fes així, fes un passe així, vinga. Corre. Ole! Ole! I heu format part de la rua? Sí, és clar, amb els altres angelets. I us quedareu a dinar per aquí? Sí, aquí a la botifarrada, clar. Heu vingut l'any passat, però no vam venir disfressats. I aquest any em dic que sí. Qui ha fet les disfresses? Nosaltres. Amb paciència, tot, menys la perruca que està comprada feta, tota la resta l'hem fet nosaltres. Té la seva gràcia. De cavaller. Com és que t'has disfressat d'això? Mira. T'agraden? Sí. Qui te l'ha fet la disfressa? La meva mare i jo, tots dos. T'agrada disfressar-te? Igual fa els altres anys et disfresses? Sí. En recordes del que t'has disfressat els altres anys? Sí, un any d'astronauta, l'altre... no sé, de moltes coses. Molt bé. Finalment va ser possible conèixer els guanyadors del concurs, escollits per un jurat format per tres persones que van valorar, sobretot, l'originalitat, la feina feta a l'hora de confeccionar la disfressa i, evidentment, la gresca que portessin a la festa. El resultat va ser el segon premi per les campanetes i capellans de l'Associació de Veïns del Centre i el primer premi per l'Associació Tres Pins, tot i haver portat la pesta a Cardedeu. Esteu contents per haver rebut el primer premi d'aquest any? Sí, moltíssim. No us ho esperàveu perquè, de fet, no éreu aquí a l'hora d'entrega de premis. No, que va, no? No sé, no teníem ni idees, que no. Ens hem anat ja directament cap a casa i no sabíem. Ens hem quedat al final i ja clar, és que no sabíem bé bé ni què es feia el repartiment ara de premis. Us ha costat molt a confeccionar aquesta disfressa i aquesta comparsa? Pues sí, una mica, bueno, com cada any ja portem uns quants anys fent-ho i, bueno, pues, de fet, al principi costa molt d'iniciar, te'l menges, eh? Costa una mica de posar-nos d'acord, però després, bueno, pues, qüestió de dedicar-nos uns quants caps de setmana i, bueno, pues, i moltes ganes. Quanta gent formava part d'aquesta comparsa? La comparsa nostra era entre 20 i 25, eh? Perquè al final ens ha fallat algú, però vaja, cap a uns 25. Doncs moltes gràcies i moltes felicitats. Gràcies. Per saber més coses del Carnestoltes, la regidora de Cultura, Mercè Alsina, ens explica els detalls de l'organització. Bé, doncs la comissió organitzadora és una comissió d'aproximadament unes 12 persones on han tingut un paper important doncs, a les associacions de veïns, els representants de les quals doncs, han participat molt activament. I també potser destacar la participació dels escoltes Rocafort, que han estat els que han confeccionat el ninot que s'ha cremat avui. I el carnaval es va acabar, però deixant-nos el gust de la il·lusió, mentre esperem que l'any vinent torni el Carnestoltes a Cardedeu.